Marcel Ventura és el nostre DJ més internacional, però s'estima casa nostra com ningú. Promoloc a Flash FM. Cançons per acomiadar aquest Promoloc Session d'aquest dimarts són per una miqueta d'Electro Swing, amb Barty Baker, la remescla de Pet Shop Boys i Martin D del The Swing Phenomenon. Anteriorment, Bàsic, amb una cançó que ens ha cedit a ell mateix aquesta mateixa setmana. És el Bait. Fins aquí, doncs, el Promoloc. Us esperem la setmana vinent. Que tingueu molt bona matinada. Adéu-siau. Marcel Ventura és el nostre DJ més internacional, però s'estima casa nostra com ningú. Promoloc. Si us interessa el que passa a la nostra terra, escolteu Promoloc a Flash FM. Cada dimarts, de 12 a 1 de la matinada, amb Marcel Ventura. El nostre DJ més internacional i el poder del ritme s'uneixen per crear Promoloc. Cada dimarts, de 12 a 1 de la matinada, Promoloc. Que tothom sàpiga què fem a casa nostra. Promoloc a Flash FM.